afecta dones, homes, avis, nens, gent de cada racó d'aquest món. Un món molt diferent del que nosaltres coneixem. Desgraciadament, a aquesta gent li ha tocat viure una vida molt diferent, més difícil que la nostra. Cada 4 segons, la gana s'emporta una vida. Però hi ha esperança. Només donant tant diners com menjar, podem canviar aquesta realitat. Cada acció, per petita que sembli, pot derivar a un gran canvi. El moment del canvi és ara. Actua. Tu pots ser part de la solució.